Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc Clot Amorós del projecte Dronecoria. Estem ací a la prop de l'incendi que va haver-hi el setembre passat. Incendi iniciado el miércoles en la Torre del Español, en Tarragona, que continua activo i que lleva entre 4.000 i 5.000 hectàrees quemades. Hem desenvolupat una tecnologia de llavors per a poder reforestar àrees massives amb l'ajuda d'un dron com aquest. Col·loquem aquí totes les llavors i les llancem. Podem arribar a llançar milers de llavors, més de 8.000 llavors en 5 minuts, i estem fent un projecte de crowdfunding per a reforestar 30 hectàrees d'ací. El que volem és fer una experimentació i demostrar a tot el món que aquesta tecnologia és possible. Per això necessitem la vostra ajuda, que col·laboreu en la campanya, que ens ajudeu per demostrar a tothom que això se pot fer, que podem fer-ho gràcies a tots vosaltres. Vos esperem a la campanya, que estarà per aquí, algun vídeo, algun enllaç per aquí. Moltes gràcies. Que vagi bé.